Ferran. Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport. Avui anem a parlar de l'última hora del bàsquet amb aquesta nova incorporació, fitxatge estrella del primer Unix pel Bàsquet Gandia i també les baixes que hem conegut tant durant el dia d'avui com en este cap de setmana on, bueno, ja vam parlar de l'eixida d'Unai Zamora, però ja després del cap de setmana ha fet les seves primeres declaracions als mitjans de comunicació del club. Ara parlarem d'això, però recordar-los que durant tota la setmana també tindrem, bueno, molta varietat d'esports. Per exemple, el Campionat d'Espanya de solo danza de patinatge artístic que es disputa des d'este dijous fins al dissabte en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Tindrem així els representants del club organitzador. També parlarem d'atletisme i d'eixa jornada triomfal del club atletisme Safortéica, que ha aconseguit mantindre els dos equips una temporada més en primera divisió nacional. També, per exemple, de Gemma Martí, que ha aconseguit superar els 63 metres en llançament de martell i es converteix en la sisena millor marca de la història d'Espanya en esta modalitat d'atletisme, o la trista notícia del descens de primera divisió nacional a segona del club atletisme Gandia Alpesa. Durant tota la setmana parlarem d'això i també de les últimes hores, però avui centrem la nostra mirada en el primer Units pel Bàsquet Gandia. Comença Fem Esport. Doncs bé, comencem amb l'eixida d'Unai Zamora. El divendres ja vam parlar de que el jugador de Villalonga, ja exjugador de l'Unix pel Bàsquet Gandia, deixava la disciplina gandiana, per una banda, sobretot, perquè des de la direcció esportiva, bueno, decidien no comptar amb el jugador, a pesar de que, com ja els van dir el passat divendres, ell volia continuar. Va haver una xicoteta malentesa d'inici, ell no tenia segur, com van dir així en la vaga lliure el passat dijous, que no sabia si continuaria vivint en Gandia o se n'aniria a València a viure per temes laborals i d'estudis. Finalment va decidir quedar-se i quan va anar a la reunió amb la direcció esportiva del primer Unix pel Bàsquet Gandia, la famosa Triple J, com hem ja batejat així en Telesafor i en Ràdio Gandia, doncs bé, des de la direcció esportiva li van dir que no continuava. Per tant, està buscant-se equip, ja ens consta que té diverses ofertes damunt de la taula per a poder estar la propera temporada en un equip de nivell, però el propi jugador va voler fer un vídeo d'acomiadament que va publicar a través de les xarxes del Units pel Bàsquet Gandia. Este és el vídeo d'Unai Zamora despedint-se de tota l'afició. La verdad que no sabía cómo empezar este vídeo. Como muchos sabréis y ya se ha dicho en las redes sociales, no voy a seguir la temporada que viene unido al UPB Gandia. Y nada, primero que todo me gustaría agradecer por estos 5 años y más toda la trayectoria que llevo desde la cantera en este club, al cuerpo técnico, a mis compañeros, a los aficionados sobre todo, porque he disfrutado mucho estas temporadas estando aquí. Quiero que sepáis que mi salida del club no ha sido por voluntad propia y creo que durante todo este tiempo que he estado aquí he dado siempre mi 100%, tanto dentro como fuera de la pista, por el club. Bueno, no quiero enrañarme mucho, solo decir que os deseo lo mejor para esta próxima temporada y que a veces la vida da muchas vueltas y hay cambios y a veces suena mejor o peor, nadie sabe nada. Però bueno, que no és un adiós. Com ell mateixa diu en el vídeo, com els vam dir nosaltres el divendres passat, doncs bé, el propi Unai Zamora assegura que volia seguir, però que, bueno, doncs no pot ser i continuarà buscant un altre equip per a la propera temporada. I d'una eixida a una altra, perquè avui hem conegut l'eixida del pivot que va arribar la temporada passada, Borja Soriano, un jugador que a priori arribava per a ser un substitut clar d'Alejandro Vera en eixa posició de 5 i que, encara que ha tingut bones participacions i prous minuts defensant la samarreta de l'Units pel Bàsquet Gandia, cert és que no va quallar una grandíssima temporada a les ordres d'Alejandro Mesa. A pesar de tindre dies en els que sí que ha fet bons partits, en línies generals, no ha sigut una grandíssima temporada de Borja Soriano i han decidit tallar la continuació del jugador en l'equip gandià. I precisament per a suplir la baixa de Borja Soriano ja han anunciat el fitxatge d'un nou pivot. I a més, podríem dir fitxatge bomba, perquè si portem temps demanant que es fitxi experiència tant en la categoria com en categories superiors, el nou fitxatge del primer Unix pel Bàsquet Gandia
Això ho complix a la perfecció. 9 temporades en l'Ebor, moltes d'elles al Futbol Club Barcelona i també al Lleida. 4 temporades en Lliga Le Plata, com per exemple va ser en el, també en el Melilla, en el Cartagena, en el Futbol Club Cartagena, o en altres equips, com també el Futbol Club Barcelona quan va estar en Lliga Le Plata. Experiència en Lliga EVA en diverses temporades, com la temporada passada en Lliga EVA, sent pràcticament el millor del seu equip i un dels millors de la categoria, i bé, per a suplir precisament la baixa de Borja Soriano. Es tracta de Papa Mbaye, jugador senegalès de 32 anys, 2'08, pivot, que ve, com dèiem, per aportar experiència, qualitat i, sobretot, disputar-li minuts a Alejandro Vera en eixa posició de 5. Este és el vídeo que publicaven les xarxes del primer Unix pel Bàsquet Gandia amb les primeres paraules de Papa Mbaye. Hola, família de l'Unix pel Bàsquet Gandia. Estoy muy contento de poder formar parte de este gran proyecto y con muchas ganas de conocer a esta gran afición. ¡Vamos! Ahí tenien les primeres paraules de Papa Mbaye, nou jugador del primer Unix pel Bàsquet Gandia, segon fitxatge d'esta temporada i sisè jugador per a la propera temporada, ja confirmat per la direcció esportiva del conjunt Gandia. Després de les renovacions de Joan Hernández, de Alejandro Vera, de Alejandro Requena, de Jovi Merencio, han arribat els dos fitxatges el divendres, el de Juan Ignacio Tabali, italo-argentí, que jugarà de base i que li disputarà minuts precisament a Joan Hernández. Avui venim a amb aquest segon fitxatge estrella de Papa Mbaye. Al voltant dels 10 punts per partit la temporada passada en la Salut Archena. Més de 8 rebots per encontre, 8,3 per a ser exactes, i molt prop dels 14 de valoració de mitja. Són unes estadístiques de Papa Mbaye que il·lusionen i molt a l'afició del primer Units pel Bàsquet Gandia. Unes estadístiques que esperem siguin també molt vàlides en el primer Units pel Bàsquet Gandia i que demostren que l'objectiu és clar, estar la propera temporada lluitant per l'ascens a la Lliga Le Plata. Recordem aquestes 9 temporades en categoria Lebor, moltes d'elles al Futbol Club Barcelona i unes altres al Força Lleida Club Esportiu, Lebor, on, per exemple, la seva millor temporada va arribar a anotar també 10 punts per temporada, disputant més de 24 minuts per partit en categoria Lebor a les files del Futbol Club Barcelona i promediant també 14 de valoració per encontre. Molt bones estadístiques que esperem que les puga aportar al conjunt gandià. Fins així el Fem Esport d'avui, esperen que els hagi agradat. Demà tornem amb més esport, com sempre, així a Telesafor. Una forta abraçada i fins demà.